llamar. Ya estem sense gas. No ens podem quedar sense llum. Senyora, fa 6 mesos que no paguen les factures. Aquí tancat no es solucionarà res. Tu creus que és fàcil? Se'n tinc i no vols per res! O vostè no faria el mateix si algú li devés diners. En realitat m'han llamado 3 veces hoy. ¿Hay alguna persona afectada más que quiera compartir su historia?